Hola, em dic Elna, de l'Escola Alfred Potrony de Térmens, i avui us vull recomanar Un somni dins el mitjó, de l'autora Eulàlia Canal. El llibre tracta d'una nena que esperava anar de vacances amb la seva família i no hi va poder anar perquè la seva mare no tenia temps i va tenir que marxar amb un viatge de la feina. La nena es va quedar amb la seva padrina. La nena va investigar amb el seu amic tímid que es pensava que hi havia un lladre que robava el temps. La nena va esperar moltes nits desperta, però el lladre no apareixia. Li va escriure una carta i aquella nit el lladre va aparèixer, que era una tortuga. Va parlar amb ella i la va portar a la cova, que hi havia molts calaixos amb molt temps. I si voleu saber el final, llegiu-vos el llibre.